Gairebé 11:15 del matí d'avui dissabte, Jordi Torres, enginyer i doctor en informàtica, catedràtic de la Universitat Politècnica de Catalunya, investigador del Centre de Recerca Barcelona Supercomputing Center, i podria dir més coses. Molt bon dia. Bon dia. Com estàs? Molt bé. Sí? Sí. A punt per donar-nos una segona classe? A punt. No sé si vam ser gaire bons alumnes, aquí. Ho provarem. Ho provarem una altra vegada. No? Escolta, que tinc entès que només posar-te dintre de l'ascensor, vaja, el mòbil et anava traient fum. La immediatesa, el que té això, les noves tecnologies, no?, que et permeten comunicar-te amb la gent. Ja, abans ho fèiem amb carta, no? Ara ho fem amb whatsapps, i al moment gent dient-me coses, no? Sí, va ser sortir d'aquí, mirar el mòbil, no ho havia fet aquí dins, i estava concentrat en el programa. I començar directament a enviar coses. A enviar coses, sí. Això fa un temps era absolutament impossible i impensable. Impensable. Abans, doncs, això, la gent es comunicava això en carta, o t'anaves de viatge i enviaves una postal que arribava més tard que tu. Però això és molt romàntic. A mi m'encanten les postals. Si ens en voleu enviar, envieu-nos-les, perquè jo les trobo molt boniques. Ja ho faré, la primera vegada. Tot el que sigui allò treballat durant una estona amb bolígraf és molt maco, jo ho trobo molt bonic. Però no negaré que, evidentment, ara mateix és una altra cosa, és una altra història. Jo dic el que veig, i tu te'n vas i els teus amics t'estan penjant al moment el que estan fent, no? Professor, mobile computing. Mobile computing, avui és el que havíem decidit que faríem. És el tema que podríem traduir de la següent manera. Com les aplicacions o els programes deixen el nostre PC i passen a ser aplicacions mòbils, com les APPs, per exemple, no? Que ahir, per cert, es posava en marxa l'aplicació, l'APPS de RAC1 per Androids. Ara ho dic bé. Sí, ja teníeu la de l'iPhone, ja la teníeu, la d'Android la vam baixar a casa, a veure què tal, sona fantàstic. Sí? Està bé? Sí, i tant. Se sent bé? Se sent perfecte. Bueno. És un avenç, molt bé. Tenim una anècdota, em sembla, per començar aquesta lliçó nova. Sí, com sempre, no? Començàvem amb l'anècdota aquesta relacionada, vam dir, doncs, amb el món de la bici, que era el punt, doncs, una mica l'eix, els bicicorriols, la gent que vaig, jo amb aquesta gent, com us vaig explicar, que cada diumenge anem amb bici, i doncs fa 3 diumenges em vaig a dormir, no? Quedem a una hora determinada, em vaig a dormir, i clar, si això m'hagués passat fa un temps, doncs no hagués anat amb ells. T'hauries quedat sense sortida, segur? Sense sortida. Llavors nosaltres estem tots connectats amb WhatsApp. WhatsApp, pels que no estan molt encara posats, és com un SMS, no? És un SMS que funciona sobre internet, amb la qual cosa és gratis si tens connexió a internet. I, bueno, ràpidament els vaig enviar un WhatsApp dient, escolta, que m'he dormit, i si en vez de quedar a Mataró, el lloc que quedem habitualment, no arribo, passeu per Argentona, i un doncs em contesta, doncs vinga, quedem a tal lloc, i tal hora. Fa uns anys, doncs, hagués quedat sense sortir. Ara, gràcies a les noves tecnologies, doncs aquell diumenge vaig poder fer la sortida al matí amb els bicicorriols. Hi ha una dada que portes en el teu guió, Jordi, que m'ha cridat molt l'atenció, i és que es fabriquen més dispositius mòbils que PCs. Sí, des de fa aproximadament un any i mig, el nombre de mòbils, que s'entén, doncs, els smartphones, els iPads i tot això, amb nombre, supera el que són els tradicionals PCs, portàtils o els de sobretaula. I això és una cosa, un fet molt evident, diguem-li, el centre de gravetat de la tecnologia, doncs, d'ús domèstic i també professional s'està movent des del PC en aquests dispositius mòbils, que gràcies, però, al que vam explicar la setmana passada del núvol, diguem-li, tot això va de la mà del núvol, diguem-li, totes les coses les tenim al núvol i accedim des d'aquests dispositius mòbils, i això és un fenomen que està passant i és bastant imparable. I això està canviant l'accés a internet que coneixem actualment, evidentment, perquè a mi no em queda molt clar. Quan em poso en una app, per entendre'ns, una aplicació, en realitat estic a internet, en realitat estic al núvol, o no sé ben bé on soc? Quan tu estàs en una app, estàs, de moment, quan la descarregues i te la portes al teu mòbil, estàs en el teu mòbil, i quan la obres, en aquell moment s'està connectant habitualment en el núvol, i tot allò que no tens tu en el teu mòbil, en la teva app, ho té en el núvol. És una nova manera de navegar, per dir-ho així, en el núvol, però no des d'un navegador que fèiem habitualment, que escrivíem www. Sé què, sinó que tens un botó, diguem-li, tens un botó per cada una de les pàgines que tu habitualment visites, no? RAC1 a mi m'és molt còmode, perquè doncs ara a les 9 del matí, al matí, pum, l'apreto i ja va, ja sona sol. De l'altra manera, doncs, hauria d'anar amb un navegador, obrir la pàgina, buscar el botó, moure'm per allà. D'acord, aquest viatge s'escurça, però qui surt guanyant i per què?
És a dir, aquest no haver de teclejar les 3 Ws, punt i l'adreça, aquí hi ha algú que surt perjudicat i algú que surt guanyant? No és que algú surti perjudicat o guanyant, que segur, segur. Empreses. Sí, segur, és evident, és un avenç, o sigui, la tecnologia va per aquí, això passa, en el camp almenys el meu, ha passat sempre, és a dir, una nova tecnologia desplaça una antiga tecnologia. En aquest cas jo no dic que la web estigui morta, hi ha qui ho diu, jo penso que no, però el que sí que és clar és que la web, des de la manera que fins ara l'hem fet o l'hem vist, s'està movent, s'està canviant. No, la gent necessita o vol accedir-hi de moltes maneres, no només des del mòbil, ho podem dir des del PC, ho podem fer, i hi ha molta gent ho sap, no? Des del cotxe ja estem accedint també, internet. Això ja més endavant ho veurem. Això ho veurem més endavant. Deies que, per exemple, ja no cal teclejar les 3 Ws per anar a una web directament, i em deies que també ens podem fixar que, clar, hi ha uns codis quadrats ara, no? Aquests codis QR, sí, que dius que aviat estaran a tot arreu. Sí, això en vam parlar amb tu l'altre dia i avui he fet l'exercici de només arribar, he mirat a La Vanguardia i resulta que doncs ens surten 6 o 7 vegades. Em sembla que era el d'avui o el d'ahir, no sé quin he mirat. Cada vegada n'hi ha més. Jo, mira, t'he dut avui al meu poble, a Argentona, estem de festa major, convido tothom la Fira del Càntir, que s'hi passi, i el programa és curiós, no?, perquè el programa de la Fira Internacional, que és de terrissaires, vull dir que aquesta gent de modern, doncs moderns potser sí, però vull dir són artesans, doncs tenen un codi QR a la portada, i que està pensat perquè la gent vagi amb el seu mòbil, dispari, tu poses el mòbil davant, ho captures, no? Ho captures, com si fessis una foto. Sí, agafes, el poses davant, és una aplicació que és com si li fes una fotografia, automàticament et trasllada, en aquest cas, a una web. Aquesta gent, a més estan creant en aquests moments una espècie de fira virtual que funciona al llarg de l'any, o, com a Argentona també és molt coneguda per les fonts i per les aigües, doncs hi ha una colla, el grup de fonts, que el que estan és etiquetant totes les fonts amb aquests codis QR, que tu aniràs allà amb el teu mòbil, el posaràs davant i t'explicarà la història d'aquella font i el recorregut i les rutes amb GPS, podràs fer qualsevol cosa. Professor, ara això pràcticament és una anècdota, de vegades. També ho veiem al diari, amb segons quins anuncis, amb segons quines notícies. Això anirà a més? És una d'aquestes aplicacions. L'altre dia crec que en vam parlar en un moment que hi ha moltes aplicacions que neixen, però no pas totes, acaben tenint èxit, no? Creus que aquesta serà una de les a tenir en compte? A veure, els codis QR porten molts anys inventats, no ho dic de memòria, però em sembla que això és dels anys 90 i pico. És un origen industrial, diria, de Japó. Potser per dates no el recordo exactament, però és una cosa que això no deixa de ser un codi de barres. És un símil al codi de barres que anem al supermercat i ens el marquen, no?, quan comprem un producte. És exactament el mateix. Això és un codi de barres. El que passa és que un codi de barres té un nombre de dígits molt limitat. La codificació que pots fer és molt limitada. Aquí és una cosa, un quadrat que hi cap, no sé quina magnitud, quin ordre d'informació, però clar, això és per l'usuari en general, no és només pels treballadors d'una botiga, sinó que això és accés per tothom. Llavors, aquests últims temps, això ha saltat del món purament industrial al món, diguem-li, d'usuari d'internet. I si tu t'hi fixes, s'està usant a molts llocs que fins ara no s'estava fent. Si això arribarà a ser una cosa, diguem-li, una cosa estàndard, diguem-li, que qualsevol producte al costat hi trobarem això, jo no t'ho sé dir. El que sí que et puc dir és que en aquests darrers mesos ho trobes a molts llocs, molts anuncis del diari, si t'hi fixes, al costat tenen aquest quadradet posat. És per facilitar, diguem-li, al final un anunci el que vol és aconseguir que sempre pots enviar una llauna de cervesa a l'espai i també acabes fent màrqueting, però aquesta és una altra manera, no? Sí, clar, novament, és una àrea, com us deia l'altre dia, soc un professor de tecnologia, no de màrqueting, i entenc que és una eina que per la gent de màrqueting és nova i la intentaran explotar fins al final. Però tinc la sensació que llavors, si no anem amb telèfon mòbil, professor, estarem absolutament perduts. Qui va sense mòbil? És que em dóna la impressió que vas, te l'oblides a casa
i estàs com de mal humor, no sé si a vosaltres us passa. No és mal humor, és la sensació de dir m'he oblidat una eina imprescindible quan fa uns anys no ho era d'imprescindible, no? I allà hi portem de tot. I portem els contactes, i portem fotos, i portem, no sé, fins i tot podem comprar, no? També vull dir que podem comprar, podem fer transaccions perquè et pots posar a internet, vas a la teva entitat bancària, si pots fer una transferència la pots fer, pots mirar el saldo que tens o si no tens saldo. Correcte. El mòbil, per la gent jove, és una cosa... Nosaltres quan sortim de casa sortim amb les claus, no? Doncs ells surten amb el mòbil, i jo crec que no tan joves, és un fet. I llavors el que està passant és que com sempre el duem a sobre, doncs s'està intentant usar aquest instrument per fer moltes més coses que no estaven previstes fins ara, i la gent l'està fent servir per tot, com deies tu, per pagar, això està canviant, les noves tecnologies en aquest sentit s'hi estan dedicant molts esforços des de Barcelona sobretot. Llegeixo que la cosa és més profunda, poses en aquí, perquè s'està realitzant una mutació silenciosa de continguts. Sí, jo et deia aquesta idea de que el contingut ja no serà accessible com fins ara a través d'una web que tradicionalment la gent estàvem acostumats, ho farem segurament amb aquestes aplicacions, apps, aplicacions, i des de dispositius que no en serem ni conscients, estarà internament accedint a una informació implícitament, que fins ara era explícitament. Està realment transformant-se totalment. Sí. I tornava a treure el tema perquè aquí tinc la xifra de 25.000 milions de descàrregues des de les APPs Store. O sigui, les botigues virtuals, suposo que es dediquen a això, ja porten descarregats 25.000 milions d'aplicacions diferents. Sí, és una xifra mig de memòria, però és d'aquest ordre de magnitud. És el nombre de gent que està... el nombre d'aplicacions que s'han descarregat fins ara. Clar, una magnitud bastant important, crec jo. Tenim més cosetes per parlar, que l'altre dia, mira, abans ho parlaves del núvol, i de... Jo tenia un dubte sobre el núvol. I el dubte és el següent. Aquesta informació que està allà dalt, qui la controla? Qui té el poder d'eliminar alguna cosa o de no eliminar-ho, tot i que tu li diguis que ho elimini? Què en sabem de qui hi ha allà? Perquè tot plegat és una màquina, però les màquines les inventem els humans. Per tant, aquí hi ha alguna cosa que se'ns escapa o que tu ens pots explicar i ho sabrem? Hi haurà una mena de dir ara ja sé qui té el núvol. Això dona per un programa, Doncs et dono uns minuts, perquè a més tenim una trucada al 902 4700 d'un oient del programa que ens vol fer una consulta, però serà després d'aquesta explicació teva. No. Les dades estan en aquests grans centres de dades que vam explicar la setmana passada. Qui té control d'això? Doncs grans empreses. El que aquestes dades puguin ser borrades o no, doncs se suposa que a la lletra petita, quan signem allò que no acabem de llegir mai, però diem, accepta vostè les condicions, doncs ni ho llegim. En general el que està dient és que ells poden, es cobreixen l'esquena i passi el que passi. Se suposa que ho borren, però ningú pot evitar que mentre estiguin aquestes dades a internet en pugui fer una còpia, i això passa sovint. Arrel de l'altre dia un antic alumne, feia 20 anys que no en sabíem res, doncs em va escriure i jo buscava la cara, vaig començar a buscar això que fem tots, no? A googlejar, i em van sortir unes fotos d'un sopar de fa 20 anys. Teves? Sí. Meves i seves. I clar, aquelles fotos les havia copiat estan allà, no sé ni si ell és conscient de que les té penjades a la seva pàgina web, perquè és allò dels links, saps? Allò va quedar però Google ho rastreja tot. Clar, allò no està sota el control de ningú, diguem-li, ja s'han fet còpies. Aquest és el problema de Facebook i moltes fotos. I això ho tenen a les mans grans empreses, pel que dius, no? Les grans empreses són una part important de qui té tot això a les mans, certament. Ho tenen amb aquests grans centres i tu pots, insisteixo, dir-los que t'ho esborrin, però no és necessàriament segur que això passi. Quants grans centres hi han? Mira, quants, això se'm fa difícil dir-te els quants, perquè a més molt sovint aquesta informació no es diu per una qüestió de seguretat, que jo també ho entenc. Centenars. Disperses per diversos llocs del globo, Sí, disperses perquè, a més, per una qüestió d'accés ràpid a les dades, és a dir, és important que aquests grans centres de dades estiguin a prop de l'usuari, i en aquest cas, per exemple, jo vaig visitar una Dublín, d'una empresa important, doncs això, 4 vegades al camp del Barça,
el tema de seguretat que em comentaves, doncs abans d'entrar jo vaig haver de donar el DNI, sinó dies abans vaig haver de signar uns agreements, i com vaig entrar allà, doncs evidentment sense càmeres, tornant-nos a repetir tot, confidencial, absolutament, unes armilles que, sí, jo vaig signar dient que tot el que allà m'explicaven jo no explicaria, jo vaig anar en condició en aquest cas de tècnic, no?, de la universitat. Anava amb armilles, ens van explicar que hi havia càmeres, les que vèiem, i càmeres que no vèiem. Que com els radars, mira, ens controlen. Sí, ens controlen. I en definitiva, se suposa que la seguretat és màxima, se suposa. També trobar les teves dades allà al mig, si algú te les vol agafar o tal, és complicat. És que jo veia allà milers d'ordinadors, jo ni se m'acudiria. Era una d'aquestes que ofereix serveis públics, vull dir que t'asseguro que en allà potser hi havia dades meves. Bueno, segurament hi havia dades meves, però ni s'hagués acudit on està. Privacitat, una paraula sempre lligada en el món de la tecnologia recreativa, no? Tot el que sigui això que ens estàs comentant ara. Què en podem dir? De la privacitat. Què pots aportar-nos d'aquest tema? Bueno, novament, un programa. Un programa sencer, sí. Privacitat. És un tema que neguiteja molt als pares de gent en aquests moments adolescents. Què passa amb aquelles fotos que els meus fills pengen i que jo n'he vist algunes i penso que no els hi fan cap bé? O què passa amb si algú accedeix a les seves dades sense fins i tot ell saber-ho? És un dels temes més preocupants que hi ha en aquests moments. És el que s'ha de desenvolupar més? S'ha de tractar més? S'ha de treballar més? S'ha de treballar més, perquè aquí, diguem-li, hi ha dos aspectes. Un, l'aspecte tecnològic, que jo crec que aquest és bastant superat o es pot avançar ràpid. L'altre és l'aspecte com s'usa la tecnologia, que és un aspecte més social. Al final, la informàtica és una eina. Llavors, com a eina pot fer-se un bon ús o un mal ús. I el que està passant amb la informàtica i que hi ha gent que li neguiteja totes aquestes noves tecnologies que posen en risc els seus fills, per exemple, és cert, però hi ha tantes coses en aquest món que ens els posen en risc. Aquesta és una més, i aquesta, en canvi, també té la part positiva. Jo crec que hi ha d'haver un treball, diguem-li, de conscienciació i sobretot de que els pares, en aquest cas, entenguin tot això, perquè el que està passant últimament és que només, o molt sovint, la posició és de prohibició, per dir-ho així. Tu em vas fer referència a un llibre d'uns policies. Sí, exacte, el tenia aquí. Són els especialistes en delictes informàtics Pere Cervantes i Oliver Tauste, que donen consells als pares perquè els seus fills no corrin riscos innecessaris a internet, en un llibre que han publicat que es titula Tranquis papes, i és això, aquesta intenció. Per què? Doncs perquè en una entrevista que els feien a La Vanguardia, que crec que podeu recuperar a lavanguardia.com, asseguraven que el sexting i el ciberbullying a menors ha augmentat amb l'ús dels smartphones. Clar, aquest és un tema que preocupa i molt, per això també volia apuntar-ho amb tu. Sí, no, et preocupa i molt. Però fixa't que ells en algun moment de l'entrevista diuen que clar, que el que segurament s'ha de fer és que els pares n'aprenguin d'això, que és una mica el que busquem en aquest programa, no? Que es culturitzin tecnològicament, sí senyor. Que es culturitzin tecnològicament. De fet, jo crec que l'única solució, com en molts altres aspectes d'aquesta vida, passa per l'educació, és a dir, en aquest cas per l'educació dels pares. I pensar, que és un esforç que hem de fer per ells, i ja està. Tampoc és tan difícil, és que aquesta és l'altra part de la moneda. No costa gaire ara posar-se al dia a nivell tecnològic. El que sí que és veritat és que els fills aniran pel davant. Bueno, doncs escolta, no passa res. Saps què passa, professor? Que tot el tema tecnològic va massa ràpid, ja t'ho diré. Jo crec que molta gent el que pensem és això. No sé si és una de les coses que ens vol preguntar el Paco, que és un oient del programa del Via Lliure Estiu i que ens està escoltant també amb aquesta secció amb el Jordi Torres, i ha marcat el 902 47700. Paco, molt bon dia. Hola, bon dia. No sé si anava per aquí la teva pregunta. Sí, va per aquí. Primer volia dir que el Jordi diu que l'ha trucat un alumne que tenia ell fa 20 anys, i com que el Jordi és alumne meu, va ser alumne meu. Perdó, estem parlant amb el professor d'en Jordi Torres? El Paco sí que és un professor. No. És el professor. Això vol dir que sóc bellíssim, ja. Quin retrobament més maco. Sí, home, i a més és una persona que no sols hi entén, sinó que en sap, vull dir, i viceversa. És un home que en sap i, a més, ho entén. Paco, quina pregunta volia formular-li? La meva pregunta és senzilla. Mira, jo vaig començar amb els LPs i després vaig passar al casset i després aquella mena de disc que teníem i després els CDs i ara estic amb MP3 i penso que aquest tema em recorda una mica això,
O sigui, estem guanyant amb eficiència, anem comprant un dispositiu després de l'altre, una aplicació després de l'altra, però té aturador, això, i si no el té, cap on va, no? O sigui, què pretén? O sigui, aquesta mena de desenvolupament com una mica desaforat és eficient? O sigui, no gastem més diners i perdem més temps amb l'adquisició constant? Quin seny té això? Molt bé, doncs professor Paco, no sé com es diu de cognom perquè em sona estrany això. Soler doncs, professor Soler, gràcies per formular-li aquesta pregunta al professor Torres, que de fet va ser el seu alumne, a veure què ens explica. I si no li importa, tallarem la comunicació perquè hi havia un moment que... No, perquè es anava perdent el senyal, perquè a vegades els mòbils també tenen això. Moltíssimes gràcies per telefonar-nos. El que sí que podeu fer és acomiadar-vos, Paco, tia, gràcies. Gràcies per trucar. Gràcies a tu. Una abraçada. Adéu. Què li explicaríem al professor Soler? Sí. Clar, la tecnologia no deixa de ser un aspecte més del consum i doncs això n'estan fent ús les empreses i la gent piquem per aquí, no? Jo penso que això és com la moda amb la roba, hi ha tantes coses doncs que fem un consum, penso, sense, si tu pares a pensar, molt de sentit. Cap on va? La tecnologia jo crec que va cap a estar incorporada amb tot el que estem fent. Ja hi és amb tot el que fem, però d'una forma encara molt més exagerada. Estarà incrustada amb tot. Serà invisible. La tecnologia no la tindrem, diguem-li, tan palpable, i segurament doncs quan comprem un cotxe, quan comprem un cotxe, quan comprem qualsevol producte, en allà dins hi haurà la tecnologia. De fet ens hi adreçarem ja no des d'un teclat, encara que sigui digital, serà doncs pels nostres gestos, ens entendrà doncs quan arribarem a casa direm bona nit i escolta, puja les persianes. Sí, puja les persianes, obre la tele. Posa la rentadora, sisplau. Sí, comença a posar al microones allò que tenia. Sí, totalment. I això va cap aquí. L'altra cosa és que no té aturador? Aleshores no sembla que hi hagi aturador. No és que no tingui aturador. Jo l'altre dia vaig fer una breu referència a la història de l'informàtica, que és molt jove, i com a jove que és, canviarà molt encara, i no sabem cap on va. És que fa 15 anys, com va sortir... A més, parlaves d'aquests períodes de cada 15 anys, Això va ser un recurs molt senzill. No, però que ho recordo, que molts oients igual diuen, és veritat. Sí, vaig fer servir el recurs de 15 anys en el llibre que vaig fer, perquè era una forma divulgativa de fer-ho, però és evident que a cada període, 15 anys, hi ha hagut una transformació tan gran que el que ens espera ara jo crec que és difícil. De fet, ningú s'atreveix a dir el que hi haurà, perquè, com dèiem, fa 10 anys no hi havia ni Facebooks ni de fet el buscador pròpiament Google, doncs fa 10 anys no hi era per la gent del carrer, i ha canviat totalment, no? Home, i tant. Sí o no? Professor, tens 2 minutets per explicar-nos aquest final de programa que sempre t'agrada a tu, que és aportar-nos una iniciativa. Molt bé. Doncs la iniciativa té a veure amb una cosa important, que és que Barcelona sabeu que és serà la capital del mòbil durant un bon temps. Això és una gran oportunitat per tots nosaltres. Hi ha un ecosistema molt interessant d'empreses que estan treballant amb això, hi ha escoles importants donant formació amb això. N'agafo una de moltes, perquè a més doncs molta gent m'ha enviat suggeriments dient, escolta, per què no expliques aquesta? Home, clar, és que... Això de la ràdio està molt bé, perquè molta gent s'està adreçant i és molt divertit. Una lligada amb la meva passió a la bici, no? Sí. Doncs tinc un mòbil, no? Un programa que quan jo surto en bicicleta el connecto, i quan entreno sol, i vaig en bici de muntanya, doncs em va fent el track, I a més està preparada perquè si jo caic, imaginem-vos que caic, clar, estic anant sol, doncs si està el puc programar i està més de 10 segons sense moure's, ell se n'adona, perquè clar, el mòbil ho és tot, excepte telèfon moltes vegades. En aquest cas és un GPS, és una eina per comunicar, doncs el tinc programat perquè als 10 segons de no moure'm, doncs envia un SMS o envia un email, pots fer el que vulguis, a una persona que pot consultar una adreça web i veure on està. I clar, això sembla una tonteria, però no ho és gent. Això s'està fent servir molt, aquest mateixa tecnologia, per gent gran, per exemple. Jo sé que fa la part divertida.
Quan tu dius track, què és? Perdó, mira, track. Fixa't, Vull dir, és la ruta. La ruta, la va actualitzant. Sí, va actualitzant i jo tinc programat que si està 10 minuts, per exemple, sense moure'm, vol dir que he caigut, segurament, doncs envia un SMS a l'Emma, tu cliques en una adreça que ell t'està enviant en l'SMS i pum, et surt una pantalla on hi ha el dibuix del track i et diu el lloc exacte on estàs. I aquesta és una iniciativa que s'ha desenvolupat aquí? Aquesta és una iniciativa d'una empresa catalana que està... Aquesta és una de moltes de les coses que fan. Aquesta és perquè em toca de prop i és un exemple anecdòtic, però per reflexar aquesta idea de que el telèfon mòbil serveix per tot ara, per qualsevol altra cosa que no és necessàriament trucar. El meu fill no truca, ho fa tot amb el mòbil, però trucar no truca. Vull dir, no sé, i això li deu passar a molta gent, podeu veure a casa. Jordi Torres, enginyer i doctor en informàtica, catedràtic de la Universitat Politècnica de Catalunya i investigador del Barcelona Supercomputing Center. De nou, un plaer tenir-te amb nosaltres i que ens puguis apropar al que sembla un món d'una altra galàxia, aquí al planeta Terra. Una abraçada un luxe estar aquí. I fins dissabte vinent. Molt bé, gràcies. Anem a publicitat i tornem amb el Book Crossing, que hem deixat un llibre per Catalunya. Hem de saber on està. On està?